extraordinari del mes d'abril. El primer punt és l'aprovació de l'esborrat de l'acte del ple anterior. Vol fer alguna esmena? Votem? Nosaltres també a favor. L'últim dos és aprovar la moció del grup d'Entesa Perpinyent referint al Consell Comarcal de la Terra Alta que presento a la convocatòria de subvencions del Pla FEDER un projecte comarcal de la Terra Alta que abraça la totalitat dels municipis i contribuïsca el 90% de l'aprovació de l'aportació municipal. Resulta que els programes europeus FEDER d'inversions contemplen un finançament de màxim un 50% per a fer actuacions en regions o en municipis i l'altre 50% en aquest cas s'hauria d'aportar als ajuntaments de la Terra Alta. Nosaltres aquí el que proposem és donat el bon estat de salut econòmica del Consell Comarcal, el que proposem és que del 50% que haurien d'aportar els ajuntaments, tot allò que no cobrís el FEDER, que seria un 50%, d'esta part, el Consell n'aportés un 90% i els ajuntaments un 10%. El textual de la proposta al ple diu aprovar moció requerint al Consell Comarcal de la Terra Alta que presenti a la convocatòria de subvencions del Pla FEDER un projecte comarcal de la Terra Alta que abraça la totalitat dels municipis i contribuïsca el 90% de la part d'aportació municipal. I segon, trametre aquesta moció al Consell Comarcal de la Terra Alta, Departament de Governació i resta d'ajuntaments de la comarca. Passem a votació. Vol dir una cosa? D'acord. A veure, si no us heu revelat calma, no vull explicar el secretari sempre. Això és de xiste. A veure, vull explicar una mica com consisteix tot aquest pla FEDER que ha fet menció l'alcalde. El FEDER que ha sortit ara, no és com el que havia anteriorment, no vull dir ara des de l'Ajuntament, sinó que només poden optar en aquest FEDER municipis més grans de 20.000 habitants, que no és el nostre cas. Abans hi havia un FEDER, els ajuntaments comunals podien optar. Ara, en aquest cas, en aquesta convocatòria del FEDER no pot optar municipis més grans de 20.000 habitants, o sigui que queden exclosos, i només poden optar els més grans de 20.000 diputacions i consells comarcals per poder anar al FEDER. Des d'aquest FEDER hi havia dos eixos. Un era l'eix 6, que hi havia una aportació de 34 milions d'euros, dins d'esteix està el que més patrimonial, més cultura, més turisme i un eix més ampli. Després hi havia un altre eix de 10 milions d'euros, que era l'eix 4, que feia referència a tipus d'energia biomassa, il·luminació, coses d'aquestes. El Consell, no des del altres consells, se va optar per demanar per l'eix 6, bàsicament que tenia una partida econòmica més gran. La condició que es ficava era que pogués adjudicar l'obra s'havia de gastar mínim 1 milió d'euros. O sigui, entre tots els pobles de la comarca de la Terra Alta que poguessin optar al FEDER, de tot sumant, havia de ser mínim 1 milió d'euros. Si no arribaven a 1 milió d'euros, no es podia, adjudicar. Clar, és que això és una moció que ens sembla que és totalment política. I ho justificaré. Ojalà el Consell Comarcal, ojalà, ho dic que nosaltres votarem en contra, però dic jo ara, ojalà el Consell Comarcal de 1 milió d'euros, 50% s'ha de fer càrrec, com es demana aquí, són 500.000 euros, d'estos 500.000, 90%, ojalà 400.000 euros, el Consell Comarcal els pogués regalar a tots els pobles de la Terra Alta. Però això no és el cas. Perquè, jurídicament, això no s'aguanta, perquè, com sap el secretari, hi ha unes bases de la convocatòria i el Consell fa empara que tots els pobles de la comarca que es vulguin acollir. Però si el Pinell vol fer una obra FEDER que val X, no va anar al Consell la meitat de l'obra. Si va té, perquè, clar, després si va té vol fer un altre que val X, si vol fer un altre que val X, si corre el Madrid, ha d'assumir el 50%. Això és inviable i jurídicament no s'aguanta, però és possible. És una convocatòria clara. El Consell Comarcal són finalistes, o sigui, los ingressos que ells són finalistes i el Consell Comarcal, com comprendre tothom, no es pot fer càrrec d'estem parlant aquí de mínim 400.000 euros que hauria de donar a tots els ajuntaments de la comarca. Això és un disbarat, o sigui, qualsevol poble de la comarca que es vulgui demanar acollir aquí,
ha d'haver els recursos, l'obligació dels ajuntaments, començant pel del Pinell i del govern, és intentar buscar els recursos. Abans el FEDER se podia complementar amb el POIS, amb el PAM, ara no tenim el POIS, però de la Diputació també tenim uns diners que poden complementar. Els ajuntaments és la seva història a l'hora de finançar les seves obres. El que no ens pot permetre és que una obra que no podem optar, torno a dir, no podem optar, poguéssim optar a l'empara del Consell Comarcal, encara del 50% que podem fer càrrec, no podem demanar que aquest 50% molt pago al Consell Comarcal, bàsicament perquè el Consell Comarcal no és aquell dels globus d'oro que poden anar repartint els diners de tots els pobles, sí o sí. I l'alcalde discrepo, diu que el Consell Comarcal vols una molt bona salut econòmica, doncs discrepo. Si ja té temps que l'ensenyo en dos informes del Consell Comarcal i veurà que té les mateixes dificultats que poden tenir els ajuntaments, ni més ni menys. O sigui, com he dit, el Consell Comarcal són finalistes, senzillament els ingressos que recullen són per a després del que podem tindre aquí, i esta moció nosaltres pensem que és una moció totalment irreal, una moció totalment política, no és una moció que es basa en el que diu la convocatòria FEDER, que diu que qui vulgui optar s'ha de saber gestionar els seus diners, i senzillament el Consell està a disposició i a l'empara de tots els pobles per a poder tirar això endavant, però que des del Ajuntament hem de demanar surto una moció del dia del Consell que es feu càrrec dels diners de l'obra que hem de demanar, si l'Ajuntament no és capaç de suportar l'obra, com passarà amb els ajuntaments que no tenen recursos, doncs no la podrà demanar. És així de clar. I torno a dir, jurídicament hi ha unes bases i el que està demanant aquesta moció, el secretari ha estat al costat, el que està demanant aquesta moció no sé si es basa en realment el que diu la convocatòria FEDER. Clar. Primer faré jo un aclariment, una resposta, més per al·lusions, i després, Joan, sisplau, si un cas fas les precisions jurídiques. Jo, si he llegit bé la convocatòria, a cap lloc no diu que el Consell no pugui finançar la nau. De fet, el Consell és una administració local com ho és l'Ajuntament. I de fet, i faig una reflexió així en gran, no sé si és política o no és política, en tot cas fer política no és res dolent. La situació és la que és. L'Ajuntament del Pinell, com molts, tenen la situació que tenen pocs recursos, tenen l'abandonament de les administracions superiors com la Generalitat, que no es fa càrrec de moltes de les obligacions i per tant no poden fer càrrec, no es poden fer càrrec de finançar la part de FEDER que falta. Davant d'això és una moció que el que busca és instar al Consell que busco solucions. Si llavors el Consell me demostra a mi no, a l'Ajuntament del Pinell, que s'aprova la moció, demostra que realment no se'n pot fer càrrec, ni demanar un crèdit, ni de cap manera, doncs bé, haurà quedat demostrat que el Consell no podia, però com que a dia d'avui, i això ho he dit en un Consell d'Alcaldes, ho vaig exposar així davant de tots els alcaldes del Consell Comarcal, això que he dit ho vaig dir allí, però a mi no se m'ha demostrat en aquella reunió, ni a l'Ajuntament del Pinell no se li ha demostrat que el Consell no se'n pugui fer càrrec. De fet, aquesta moció el que busca és això, instar el Consell a que es faci càrrec d'esta part, o en tot cas, que si no pot, doncs que demostro que no pot, i sobretot que ho explico. A mi em sembla que és una moció positiva, que busca la col·laboració entre administracions, i res més que això. En definitiva, el que es tractaria seria de poder aconseguir que este FEDER se quedés a la terra alta. Els ajuntaments també pagarien una part, però aconseguir una altra, no pagar l'altra de les del FEDER. I en definitiva el que es tractaria seria que la subvenció vingués i que es pogués tirar endavant aquesta línia d'actuació, com has dit tu, Batista, estaria destinada a turisme i a desenvolupament socioeconòmic basat en el turisme. Un cop dit això, Joan, crec que hauria de fer alguna aclariment sobre les qüestions jurídiques de si es pot o no es pot. Primer, a nivell econòmic, he de ressaltar que el primer llibre, que no sabeu, perquè estic en aquest cas cada ple, l'endeutament allà, a data d'avui, és de 265.000 euros. El Consell Comarcal, a data d'avui, l'endeutament allà és 0 euros. És a dir, la situació econòmica és molt fort. Si anem a veure altres variables, que no vull entrar en aquest cas, també, encara, però no vull entrar perquè no us digui que entrem polítics. No, llavors encara seria més recreativa en aquest cas. I llavors, això és el tema aquest. Llavors, el Consell de la Ribera fa uns 10 anys ho va fer això. Va fer un FEDER comarcal. A l'època que era president Santiago Campos va fer un FEDER comarcal, se va llevar una empresa i van presentar un projecte comarcal i a cada municipi de la comarca se va fer una actuació. Va llevar una empresa,
comarca i allí es va presentar un FEDER comarcal. Llavors la part hi va contribuir endavant. Aquí ja l'anterior legislatura ha hagut un coix comarcal, que s'han fet actuacions en el coix comarcal, a Gandesa s'ha fet una actuació en el pla coix comarcal, en aquest cas, tot el centre en aquest cas, d'entitats i tal. També es podria fer la part d'aportació del Consell Comarcal, se podria finançar en un coix comarcal, o bé en un conveni de col·laboració amb la Diputació o amb la Generalitat, cosa, per exemple, Móra d'Ebre. Móra d'Ebre, l'Ajuntament de Móra d'Ebre, que ha sortit en premsa, ha fet els talussos, una obra de 300.000 euros, en un conveni del Departament de Governació, en aquest cas, que entrarà via plafons que s'han posat dels remanents que queden d'anys anteriors. És a dir, de fórmules n'hi ha. Llavors, No se li diu Està parlant el secretari. Debat. després se entenrà el que diu. sí, Parla el secretari. Sobretot m'interessaria la qüestió de si jurídicament s'aguanta o no s'aguanta. Sí, a veure, qui pot demanar aquí? L'Ajuntament de Pinell pot demanar al FEDER? No, el Consell Comarcal és qui pot demanar. El Consell Comarcal, per què el Consell Comarcal? Perquè es considera que els municipis com el Pinell petits, que són inferiors a 20.000 habitants, no poden gestionar el FEDER. Ho ha de fer el Consell Comarcal. El Consell Comarcal llavors pot gestionar aquest FEDER o bé via subvencions, llavors si es mou via convenis de col·laboració, si no surten, en Diputació, o bé en aquest cas en el Pla Coix, com he posat exemples, que surten en premsa, en aquest cas, i porta a terme aquest Consell, perquè si no què passa? Si hi ha un Consell que no porta això, tots els municipis, llavors aquí estem fomentant un desequilibri territorial, perquè els ajuntaments, els consells que tinguin municipis petits, aquests no es poden beneficiar de tota Catalunya. Llavors aquests diners no van a la zona més poblada de Catalunya. Això és just. Llavors aquí està actuat o bé d'una manera, llavors l'aportació que es parla del Consell Comarcal també pot en moment, en aquest cas, que l'hagi de portar els seus diners al Consell Comarcal. El Consell Comarcal pot buscar altres vies de finançament, en aquest cas, a veure aquí, per exemple, l'obra de la bassa, l'aportació municipal que es va fer per un FEDER, aquí, l'any 2009, l'aportació municipal va ser un 10%. Aquí es va fer el FEDER, un 50%, 100.000 euros, més el resto va ser, en aquest cas, via Diputació i via Pla Coix. I el trobem portar un 10%, i aquí es podria fer igual en el pla FEDER comarcal, i el Consell no hauria de portar ben poquita cosa, que aquesta poquita cosa la podria informar als ajuntaments, en aquest cas via 10%, o bé via, si es fes un préstec, retornar la part. A veure, de fórmules n'hi ha, de busqueu-vos. El problema és que l'Ajuntament de Pinell, volent, no pot participar en aquest. I estem parlant d'1.000.000 d'euros que s'escapen. Bé, dit això... Però no, la primera cosa és que, suposo que tot el que, quan fa menció al secretari, de tot el que diu després de l'haver l'acte, no fer menció, perquè el secretari ha fet mencions a anys anteriors, ha fet mencions a comarques que no són la nostra, i jo li pregunto, vostè sap com és la convocatòria que s'ha creat ara del FEDER? La com va estar convocatòria? Si té alguna cosa a veure en totes les convocatòries anteriors, mira saber, és la seva obligació com a secretari. Mira saber, perquè potser es quedarà parat, perquè tot el que està dient, això ja ho sé. Tot el que està dient, això ho sé. Vostè sap que està com va estar convocatòria. Doncs potser se l'hauria de mirar, perquè això també és fer demagògia. Perquè el que m'està dient, ja ho sé, que les obres se poden complementar, que el Consell Comarcal comarcal, però l'obra FEDER no és com totes les obres FEDER. I com a secretari vostè té l'obligació de saber com funciona aquesta obra FEDER. Per això insisteixo que tot el que ha dit, que el futur també, per si ha dit la moció en algun complement més, després, quan algun secretari també com vostè o algun altre càrrec sigui un minut, també sap que les paraules que diu el secretari del primer. Perquè aquesta convocatòria FEDER no és com totes les altres convocatòries. Jo torno a dir, ojalà el Consell Comarcal pogués financiar 400.000 euros a tots els pobles. Però si no em cal que hauria de veure els resultats econòmics. Bé, potser si demanen que sigui ojalà, però la convocatòria no és això. La convocatòria diu que el Consell Comarcal està a l'empara dels pobles de la comarca que puguen demanar una obra per tipus superior a $1.000.000. A l'empara pública a l'hora de gestionar-la i a l'hora de tirar-la endavant. Però el que ha de demanar és el poble en concret. I el poble, si no té finançament, doncs com ho ha dit el secretari, com abans no hi ha finançament, el FEDER de la bassa se va complementar en un poix i en un pal. I l'Ajuntament del Pinell no va pagar quasi res perquè està bé FEDER
pots i pam. No hi ha aquestes vies, cada ajuntament se sap els seus recursos i no m'ha de gestionar. Però això de parlar de la primera llei, això de parlar com ha anat el FEDER de la Bassa o com ha anat de la Pinola o anteriorment, cada convocatòria sobre la seva història. Jo remarco, el senyor secretari, si miro com va estar la convocatòria, ja veure si les seves paraules tan enèrgiques les pot mantenir. Jo ho dubto que les puc mantenir. Ja està. Ja està. Ara d'això acabaré jo. Bé, en tot cas, gràcies Joan per tot el repàs històric d'altres FEDERs i altres experiències a altres comarques. També gràcies per l'aclariment jurídic, que evidentment se pot explorar, que indica que es pot explorar esta via. Batista no diu la convocatòria que ho puguen demanar els municipis. Justament diu que ho ha de demanar el Consell i ho ha de presentar el Consell al seu nom i el Consell fa sondejos a tots els pobles aviam quin està interessat a sumar-se o no. Però el projecte el presentarà el Consell. Per tant, si el presenta el Consell, vol dir que va al seu nom. Diu això a la convocatòria. I el poble que no se'l podrà pagar saltarà i no hi entrarà a la subvenció, que és el que probablement li passarà al Pinell. Per tant, aquesta moció del que es tracta és que el Consell Comarcal, que és una administració local superior, faci realment de paràngels i de coixí, perquè si no entrem a la discriminació. El poble que té fonts de finançament tipus pertany a la primera corona nuclear, com són dos pobles de la Terra Alta, no tenen tants problemes econòmics i s'hi poden amplir. El que no hi entra no té esta font de finançament. És a dir, que el que proposa en definitiva aquesta moció, més positiu no pot ser, és que l'administració supramunicipal hi posa el Consell Comarcal i posa la finançament per tal de poder fer de paràngels de tots els municipis i que ningú es queda fora. Tenint en compte que hi ha ajuntaments que no s'ho poden permetre, com el nostre. Dos, no hi veig més cosa. Per mi és aprovar-la i si acabat d'aprovar-la, assentar-nos en el Consell, mirar les vies, explorar si el Consell se pot finançar demanant un crèdit a llarg termini, si pot pescar subvencions d'una altra banda. Per mi és això, assentar-nos a explorar les vies, ajuntaments i Consell, per mirar que això sigui possible. Si quan ens hem assentat s'han d'explorar les vies jurídiques i econòmiques no es pot, doncs no es pot. Però d'entrada aquesta moció vol que es mogui fitxa. És propositiva, diu. Ajuntament del Pinell proposa això, presentem-ho i parlem. I en això acabo i passem a votar. Àlex. A favor. Batista. D'altres a favor. D'acord. El número 4. El número 4 se tracta d'aprovar, si s'escau, la moció de la Federació de Municipis de Catalunya que reclama al Govern de l'Estat que modifica els límits de la regla de la despesa La 3 és aprovar requerir al Consorci de Comerç, Artesania i Moda de la Generalitat l'aprovació del conveni de col·laboració per al finançament de la Fira del Pinell, mitjançant l'Ajuntament o bé mitjançant l'associació de la Fira. Este punt l'explicarà la regidora Epa, ja que forma part de les seues competències de regidoria. Eva, pots explicar-ho, sisplau? Sí, bé, aquest punt és més que res perquè nosaltres, és quan se va començar a l'organització de la Fira d'Artesania, el que era Artesania Catalunya, que és el promotor de l'artesania a nivell de Catalunya, fer grans aportacions econòmiques per poder organitzar la Fira. A poc a poc aquestes aportacions van disminuint fins al punt que l'aportació ja és zero, fa uns quants anys que no donen res, i ens hem assabentat que en canvi no donen subvencions per via convencional, però sí que fan convenis en les fires que són monogràfiques i que encaixen dins d'aquestes fires d'artesania, i el que plantegem aquí és fer un acord de ple per demanar més que res assistència a la part de l'Artesania a Catalunya per proposar de fer un conveni en la Fira del Pinell. Algú vol dir alguna cosa per tratar? Nosaltres, hi ha la votació i sortiràs que no me vol, però trobaria més correcte que tot això ho fes via associació de Pinellat i no via ajuntament. Només volia que veia l'importància d'això. Sí, de fet. De fet, és una cosa de les dues. Sí, però això que és una de les dues, nosaltres trobaria correcte que ho fem a Pinellat. De fet, l'associació Pinellat, l'Ajuntament és membre, però l'associació no. De fet, l'assistència, la nostra assistència en aquesta petició se demanarà des de l'Ajuntament, però en cap cas s'exclourà a tota l'organització
Clar, jo entenc que el que tu dius va més Al enllà, revés. que potser hauria de negociar l'associació. L'associació encara que n'hi hagués un membre de l'Ajuntament. Jo entenc que aquesta moció té el valor de que quan qui vagi a negociar tingui el suport del ple. De manera que l'Ajuntament dona el suport per a que anessin a negociar. Entenc que és el que tu dius i jo trobo que és correcte, no? Perquè de fet qui organitza és Si us pareix, se pot plantejar la finalització. En tot cas, això no treu el valor de que nosaltres ho aprovéssim perquè sigui més fort a l'hora de parlar del canvi de fi d'administració. Seria estat. Vale, passem a votar. A favor. Nosaltres també a favor. Ara sí, el 24, que és la moció de la Federació de Municipis de Catalunya per reclamar al govern de l'Estat que modifiqui els límits de la regla de la despesa. La regla de la despesa és una de les regles que el govern de l'Estat ha imposat als ajuntaments per al seu compliment de cara al control de la gestió econòmica. Entre altres coses, aquesta regla l'explicaré de manera planera perquè tècnicament tampoc no la domino tant per poder explicar. Per exemple, el compliment d'aquesta regla fa que si l'Ajuntament té romanent quan se tanca l'exercici, com és el cas del qual de l'Ajuntament de Pinell, si a l'exercici següent fa servir este romanent per a inversió, resulta que se desequilibra aquesta regla en els marges que fixa l'Estat, és a dir, damunt que s'ha treballat bé, que s'ha estalvi, que l'invertixes en economia productiva, en serveis, a causa d'esta regla, els límits que fixen de compliment d'esta regla, els límits econòmics que fixen, fa que després t'acabo penalitzant, has de fer un pla econòmic financer en totes les conseqüències que pot. Explicat de manera planera, seria això. No obstant, tothom ha obtingut accés als punts concrets del que proposa l'acord. Però que els llegeixen, que els tenim clars, voleu que una puntualització jurídica. Es tractaria de demanar al Ministeri de Hacienda y Administraciones Públicas que faci el favor de flexibilitzar aquests criteris perquè els ajuntaments, que són els que acaben prestant els serveis, puguen fer servir, puguen disposar dels seus recursos en realitat per prestar serveis a la societat i no pas haver de passar per aquests tubos tan estrets que marca aquesta regla de la despesa. En definitiva, marca una flexibilització d'aquests límits de la regla de la despesa. Vale, passem a votar. Àlex, nosaltres també a favor. El 5 és una moció del grup d'Esquerra referent al procediment de regularització cadastral. T'explico tu. En principi és el que es canvia tot el tema de la regularització cadastral i es pagarà per la contribució d'immobles rústics que està en s'hauria fet. Llavors hi ha unes quantes discrepàncies en quant a tot això perquè encara no hi ha valoracions dels immobles, se pensa aplicar la valoració urbana aplicada en una taxa. Aquest el que es demana és que se flexibilitzi una mica de part de l'Ajuntament per si n'hi ha té un caràcter retroactiu, vull dir, es poden demanar 4 anys anteriors, però si es dona el cas que flexibilitzi el pagament a la gent perquè pot haver gent que pot pagar bastant. D'altra banda, també se requereix que no s'aplica o està que no hi ha les valoracions rústiques perquè, clar, ara no n'hi ha i llavors el que es fa és aplicar un baremo urbà, encara que sigui no totalment urbà, però en una taxa. També hi ha algun tipus de discrepància de la gent que tinguéssiu al·legacions fetes per a que pugui agafar la gent i pugui defensar una mica el seu costat. Ja està, no se defensa això. D'acord, passem a votar. Passem a votar, si en cas, i jo després donaria la informació, perquè penso que és el moment sobre aquest punt concret, una informació que vull compartir en el ple i en el poble. Referent a això, però si en cas primer votem la moció, com us pareix? A favor. Nosaltres també a favor. I aprofito per dir el contingut d'una reunió que vaig tindre jo a la directora del Cadastre de Tarragona al mes de gener. Li vaig demanar al secretari que m'acompanyés per fer l'assistència tècnica si hi havia conceptes molt específics que jo no dominava. Arran d'una reunió que tu també vas vindre Magda, d'Unió de Pagesos, que va ser al gener, i a mi va ser la primera reunió que em va posar sobre la pista del que venim. Això és una llei estatal que diu que d'obligat compliment, que diu que s'ha
s'han de regularitzar les construccions en sòl rústic i han de passar a pagar, entre d'altres, granges, magatzems, tot això. Arranca la reunió de la Unió de Pagesos aquí a Pinell. La veritat és que vaig sortir d'aquella reunió bastant preocupat pel que ella es va explicar i automàticament vaig demanar al secretari que demanés una entrevista al cadastre de Tarragona, li vaig demanar que m'acompanyés i la setmana següent hi va anar. Vam tenir una reunió amb la directora del cadastre i li vaig exposar el que jo havia sentit a la reunió de la Unió de Pagesos. Me va dir que ja n'era conscient que la Unió de Pagesos havia anat a fer una protesta, que això es va dir a la reunió, havia anat a fer una protesta a Tarragona, que els havia rebut, que sabia de les seues inquietuds. Jo hi vaig anar per fer notar una circumstància molt particular del nostre poble, que justament hi ha moltíssimes granges, i li vaig anar a fer notar que tingués en coneixement a l'hora de fer les valoracions. Li vaig anar a fer notar que tinguessin en compte que eren construccions de feia molts anys, que la majoria no tenien un rendiment econòmic, sinó que servien per magatzem. Li vaig anar a fer notar, per si no ho sabien, en quina situació està l'agricultura, és a dir, que fossin molt curosos en la valoració d'aquestes granges, que les valoressin de manera el més justa possible perquè ningú pagués cap disbarat. Ella me va dir, paraules textuals, que ho tenien en compte, que en tot cas, és a dir, jo li vaig anar a fer notar aquesta inquietud que havia percebut a la reunió i que paressin molt compte en les valoracions. També li vaig anar a fer saber que en cas que un cop fetes les valoracions la gent volgués fer al·legacions, l'Ajuntament se posava a disposició de fer aquestes al·legacions i ella me va dir que l'empresa, perquè això no ho fa directament al cadastre, ho fa una empresa subcontractada, que quan l'empresa hagués de començar se posaria en contacte amb l'Ajuntament de manera que l'Ajuntament pogués passar-li aquesta informació a l'empresa que després sigui tingut en compte per fer l'execució. Per exemple, ella ens va dir, si recordo bé, que l'antiguitat de les construccions és una cosa que acaba computant el seu valor, si és més nova o si és més vella, l'estat de conservació, si té un rendiment econòmic, si no. És a dir, que jo vaig oferir a l'Ajuntament, no jo, sinó a l'Ajuntament del Pinell, per a que fes l'acompanyament a l'empresa que ho va de fer per facilitar totes aquestes dades, de manera que l'empresa fes les valoracions el més ajustades possible i després també vaig anar a fer-li saber que l'Ajuntament estava a disposició d'això, de que si la gent ha de fer al·legacions, ajudar-la, tot això. Llavors, no sabem quan ha de començar els treballs, l'únic que sabem és una carta que ens envia al cadastre dient el nom de l'empresa que ho ha de fer, però encara no se sap quina data ha de començar. Per tant, al meu parer, aquí el que hi haurà d'haver és un acompanyament d'aquesta empresa per mirar de que tot arribi a bon port i si en tot cas no hi arriba, després posar l'Ajuntament a disposició de la gent per a que pugui fer l'obligació. És la informació que us volia dir. Ja aniré dient que el que va passar no va que succeir. Per tant, ha de començar la valoració encara també. D'acord, doncs passem al punt 6, que és l'aprovació de la revisió del padró municipal d'habitants. Aquí del que es tracta és que hem d'aprovar el resum numèric general corresponent a la rectificació del padró municipal, referit a 1 de gener de 2000, no hi diu però 2015, no? Sí, bueno, del 2015. Vale, sí, del 15. D'acord. És que aquí no estava, no m'he recordat. Llavors, hi ha 510 homes i 504 dones. Total, 500... Això no és correcte. És 1.014. Total, 1.014 habitants. I segon punt, comunicar a l'INE, a l'Institut Nacional d'Estadística, la xifra de població. Per tant, passem a votació. Ojalà poguéssim canviar les xifres abans. El cert és aprovar una moció referent al pla hidrològic, tothom la pugui llegir. És una moció que ens ha enviat l'Ajuntament d'Ascó per a que la passem per ple, ells la van aprovar per unanimitat. Com podeu veure, és una moció que es posa és una moció que insta a les administracions locals a posar al costat de la gent, a posar al costat de l'interès directe de l'ebre, de l'interès de les persones. I bé, per fer-ho grosso modo, crec que no cal llegir-la, no? Us l'heu pogut llegir tots? D'acord. Molt bé. Passem a votar.
Nosaltres també a favor. El 8 és aprovar, si s'escau, requerir a l'Associació Catalana de Municipis que promogui la compra agregada de gasoil dels municipis de la comarca que promou aquest organisme i davant la manca d'interès dels municipis de la comarca de la Terra Alta que facin les gestions adients a fi d'agregar el municipi del Pinell a una altra comarca veïna. És a dir, l'Associació Catalana de Municipis proposa que les comarques puguen comprar el gasoil que necessiten, les administracions públiques, en un paquet, com ja fan l'electricitat, allò que vam explicar el primer. Però resulta que per a que puguin fer això s'hi han d'adherir o tots o la major part dels municipis d'una comarca. Com que la Terra Alta només ha mostrat interès per fer aquesta compra, l'Opinell i un altre poble, resulta que no es pot tirar endavant aquesta compra agregada. Per tant, el que demanem aquí és que, ja que no hi ha hagut interès a la comarca, que ens deixen entrar al lot d'una altra comarca per a poder treure uns preus del gasoil més beneficiosos, perquè com sabeu, la CR, com compra el gros, acaba traient preus més beneficiosos, ja passa en l'electricitat i en altres coses. Per tant, proposem al primer aprovar requerir a la CR que promogui la compra agregada de gasoil dels municipis de la comarca que promou aquest organisme i davant la manca d'interès dels municipis de la comarca que facin les gestions adients per agregar el municipi del Pinell a una comarca veïna. I segon, notificar aquesta porta a la CR. Volem dir que votem? Nosaltres també a favor. El nou es tracta de donar compte d'un escrit de renúncia de la pella barcelonista del Pinell a la sessió d'ús a precari del local que tenien als baixos de l'Ajuntament. Feta en aquesta sessió es va fer en data del 11 de juliol de 2013 i a més de donar compte d'aquesta renúncia també de la resolució del conveni de col·laboració. Eva, ho expliques tu? Sí, vam anar parlant amb ella barcelonista, perquè us sabeu que té el servidor local de baix, l'antic consultori. Van anar parlant que sí que tenien intenció de continuar les obres, i el projecte que havien començat, perquè nosaltres estàvem valorant els locals que teníem per poder tirar endavant, si podem estudiar més tard no poder realitzar. Quan hi vam anar a parlar, ens van dir que les lleis també hi havien pensat de no seguir endavant, que no s'ho haguessin dit de breu, però com no ho havíem manifestat i vam començar a tramitar aquesta renúncia perquè ells també hi estaven a favor. Fa 2 setmanes la van signar i per tant hem renunciat a la part. No sé si alguna informació. Doncs és això. Però les demás quan van demanar se'ls... no? Quan van demanar se'ls hi va cedir i ara que no volen... Fan la recuperació. Sí. Només es dona compte d'això. Sí. I el 10 es dona compte del decret número 254 de 2011 per el qual s'aprova la liquidació del pressupost de 2015. L'aprovació del pressupost, de la liquidació del pressupost de l'any passat, el decret d'aprovació, l'aprovació de les liquidacions dels pressupostos és una competència de l'alcaldia que es fa a través d'un decret. Llavors, aquí del que es tracta és de donar compte del decret que aprova la liquidació de l'any 2015. Cal dir que aquest decret, abans de ser signat per l'alcaldia, té el vistiplau dels serveis del SAM de la Diputació de Tarragona, que és qui ha emès l'informe favorable al tancament de l'exercici que aquí se plasma. També és el servei, este servei d'assessorament de la Diputació, el que s'encarrega de portar a terme tot el tancament de la comptabilitat, de fer els corresponents ajustos, és a dir, que quan el decret se firma, la liquidació ja té l'informe favorable de la Diputació de Tarragona. Per entrar més al detall d'aquesta liquidació, hi podrem entrar tots els regidors i crec que també el públic perquè s'exposa, Joan, si la Comissió Especial de Comptes s'exposa al públic. Per tant, tant els regidors com el públic en general poden tindre accés a aquest compte, a aquesta Comissió Especial de Comptes, on s'acabarà de detallar tots els detalls, malgrat la redundància d'aquesta liquidació. Però així, grosso modo, destacaríem que s'ha tancat l'exercici en superàvit, és a dir, en estalvi fet, s'ha tancat en superàvit, s'ha reduït l'endeutament respecte a anys anteriors, malgrat l'incompliment reiterat de les administracions superiors que es van esforçar cada vegada de donar subvencions, també per la migradesa dels seus pressupostos, però en tot cas això acaba repercutint a les arques de l'Ajuntament del Pinell,
s'ha reduït l'endeutament i hi ha hagut superàvit. Per tant, aquí el que es fa és simplement donar compte d'este decret de liquidació que, com dic, s'especificarà més al detall a la Comissió Especial de Comptes que es convocarà en breu. D'aquí 15 dies aproximadament s'hauria de convocar. Molt bé. Aquí no s'ha de votar res. Per tant, passem a aprovar, si s'escau, la distribució del superàvit de la liquidació del pressupost 2015. En definitiva, aquí sotmetem a aprovació com distribuirem el superàvit que hi ha hagut, però al canviar la fi sotmesos al dictat d'una llei estatal que és qui marca com s'ha de distribuir. En definitiva, perquè tothom tingui clares les xifres del romanent que hi ha hagut, s'han de destinar 8.046 euros, 21 cèntims, a reduir l'endeutament de manera obligatòria, a reduir l'endeutament que té l'Ajuntament. I se'n poden destinar 27.500 en 41 a lliure disponibilitat, al que consideréssim l'Ajuntament que hem de destinar l'estalvi que hem tingut. Aquesta seria el repartiment, 8.046 en 21 a eixugadeutes i 27.500 en 41 a lliure disposició per a fer inversió o altres necessitats que tingui l'Ajuntament. Per tant, hi ha 4 punts que són els que se sotmeten a aprovació. Tothom els ha tingut en deguda forma, per tant són els que decidirem els que sotmetem a votació. Passem a votar o algú vol dir alguna cosa? Se podria especificar dels 27.500 quina és la lliure disposició o quina és la idea que teniu? Esta la quantitat total. Però si teniu 27.500 de Per això s'ha de parlar, a l'hora de parlar del pressupost. De tota manera, el pressupost no es pot reflectir. Això serà reflectit tal com se va incorporar en les actuacions que necessitem impactar. Bé, teniu un esbós de pressupost de les inversions que es preveu. Clar, torno a repetir. D'estos 27.500, ¿vale? Quina és la vostra idea de lliure disposició? Lliure disposició ho són tots. Esto significa que es poden destinar a coses diferents. Es poden destinar a les partides, a inversió, a què Vale, jo tinc contestar en altra forma. Jo puc parlar? Sí, sí. Vale, jo pel que entenc tinc d'estudiar si vaig així. Estos diners que estan bien aguardats, estos no estan reflectits al pressupost. I estos diners són els que si nosaltres demanem l'Ajuntament una subvenció mai te la donen al 100%. Llavors, el que fa falta de la subvenció per a que tu acabes de completar el 100% s'estiren d'aquí. Jo estic parlant simplement si ho voleu utilitzar com a inversió, com a despesa de les corrents, que no voleu utilitzar la lliure disposició, llavors... No, clar, però el que demanàvem, si nosaltres demanàvem fer una rampa de la piscina... Doncs això per inversió. No, clar, no. Si demanàvem el carrer Tortosa... Podria ser per a despeses corrents, per a pagar les despeses corrents. Però no, és per a l'interès. En tot cas, diríem que el que aquí tocaria ara és aprovar aquesta destinació del romanent perquè és segons la llei. Després hem de decidir, evidentment, a què es destina això. En definitiva, aquí només el que aprovem és que aquesta part de 1.000 i pico s'ha de destinar obligatòriament a reconducte i l'altre queda lliure per a destinar a les actuacions que decidisca l'Ajuntament. Sí, faig una precisió tècnica. Aquests diners han d'entrar, forçosament no poden entrar al pressupost inicial, han d'entrar via modificació pressupostària. Llavors se veurà si a nivell de despesa corrent hagués alguna partida que hagués quedat curta per algun sorgiment d'alguna necessitat o que hagués augmentat la despesa prevista en el seu moment, llavors s'hauria de, si no es pot reduir la despesa en algun altre àmbit, via transferència, llavors s'hauria d'anar a buscar el romanent. I via inversió, que és el que ha dit el regidor Ricard, llavors si es va demanar subvencions a la Diputació, que ara estan sortint convocatòries, llavors la part de la Diputació municipal entraria aquí. O sigui que aquí se pot destinar a les dues coses. O sigui que aquí no es decideix on va, és dir, això queda lliure. És que potser no t'entenia. Que despeses corrents, Pot anar per allà on tu vingui a l'Ajuntament, queda lliure per a fer-ho servir.
Passem a votar. A favor. Vale. Ara passem al punt 12, que això ho explicarà el secretari, l'objecte, que és secretari interventor, que ens dona compte dels extractes bancaris, relació de factures a pagar, compliment de la llei d'interessos, etc. Pel que fa a l'any 2014, falta factures pendents de pagar 3.653,84. Any 2015, 80.012 en 50. I any 2016, 55.584 en 15. Faig referència que pel que fa a l'any 2014, en aquest cas, que si algú s'estranya, d'aquestes factures no es pot pagar perquè ha de ser el Departament de Cultura que ha de donar la seva conformitat a unes factures dels tècnics directors de l'obra. Aquesta que no l'acabi de donar. Llavors, pel que fa total de factures de l'any 2015, 2014, 3.654, 2015, 80.012,50 i any 2016, 55.684 en 15. Subvencions pendents d'ingressar-se, 128.978. Com saldos bancaris, a BBVA, 10.894,83, Catalunya Caixa, 33.601,58 i Banc Santander, 20.000 euros. També resalta que s'incompleix la llei d'interessos moratoris, en aquest cas, el període mig de pagament. Llavors, pel que fa als préstecs que encara s'han de pagar, s'ha de resaltar el préstec a llarg termini en Catalunya Caixa, que falta per amortitzar a data d'avui 181.688,94. És un préstec que es va fer concretament l'any 2010 per inversió. Llavors, pel que fa al préstec ICO, també hi ha el termini en Banc Sabadell, objecte, pagar factures endarrerides pendents de pagament el 31 de 12 del 2011, que es va fer el dia 8 de maig del 2012, per un import de 91.678. A data d'avui, falta per pagar 83.020,46. A tal efecte, resalta que l'any anterior, aquest préstec, tant pel que fa a interessos com a amortització, va estar paralitzat. No es va pagar, es va pagar per part de l'Ajuntament 0 euros. A data d'avui, llavors, a l'any 2016, l'amortització és 11.150 euros, a més dels interessos que estan subvencionats per l'educació. Pel que fa a l'endeutament a curt termini, és a dir, inferior a un any, hi ha la pòlissa de tresoreria amb Banc Bilbao Vizcaya, que ara no s'ha explicat. Gràcies, Joan. Continuem pels decrets d'alcaldia. Algú vol preguntar alguna cosa de decret? Molt bé. Passem a informació de l'alcaldia. Jo he dit una cosa i després serà informació de regidoria i l'explicarà el regidor de CAP. He d'explicar que estem fent un seguiment del tema de l'aigua del Mas de Monteller, com està la situació. La situació està encallada en què Aquamet ha de signar la cessió d'un terreno on hi ha una torre a la companyia elèctrica. Fins que aquest paper no estigui signat per part d'Aquamet, la companyia elèctrica no instal·larà llum. Un cop la FEX Endesa, que és la companyia, tingui aquest paper en el seu poder, tardarà un mes a donar llum als pous. Llavors, quan això passa, l'Ajuntament ha de comprovar a través de Diputació si l'obra és correcta, si funciona bé, i quan la Diputació haurà dit que l'obra és correcta, per no encajar-nos una cosa que no funcionés, que teòricament funciona i ja bé, però en tot cas ho ha de validar el servei d'enginyeria de la Diputació, que quan valora que funciona, l'Ajuntament acceptarà l'obra i ja funcionarà. Però d'aquí ara, aquest paper està encallat a la seu d'Aquamet a Madrid i no va ni ara ni atrás. El que he pogut saber estar després de converses i més converses és que ahir tenia una reunió. El responsable d'Aquamet a Catalunya i País Valencià era el responsable de la FEX Endesa a Terres de l'Ebre. Perdó, avui tenien la reunió. Per mirar si el podien desencallar. Jo he quedat que li telefonaré el dilluns al responsable d'Aquamet, que és allà on hi ha els quilòmetres del terrat, per a veure si puc tenir més informació de què han aclarit, de si aquest paper se firma o no se firma. És a dir, està encallada per un tràmit burocràtic a la taulada d'Aquamet. Per exemple, m'imagino que tindré informació nova a la reunió que hi ha hagut avui i ja us la traslladaré. És el que us puc dir de
dels pous del Mas de Model. Llavors, no sé, si s'encalla molt, potser haurem de fer alguna aprovació de ple o entenc jo, alguna mesura de força com a ple, per a que poguéssim pressionar més i vagin més de pressa, perquè em sembla que per un paper està tardant molt. En tot cas, si us pareix, esperem per aquesta reunió es nova, quin contingut ha tingut i segons el que passa ja decidirem si fem alguna cosa més per fer més pressió o no, segons el que ha passat avui esta reunió a Tortosa. Llavors passa la paraula a Richard, que contestarà els compromisos que vam prendre en Santi del grup de Convergència, referent a la pregunta que ens van fer dels abocaments a la carretera del camp. Llavors, Ricard contestarà i jo llavors faré unes consideracions generals i en això acabarem. Sí, com bé va dir el grup, clar, jo la veritat me vaig assustar molt, perquè me vaig quedar parat que ell hi havia abocat fins cement, que hi havia un descontrol, que vol dir que jo ho havia pagat, i jo me vaig quedar molt parat, clar. Vaig anar a mirar i allí vaig veure una camioneta, he dit camioneta, una camioneta, però el camió és petit, de hormigó. I vaig agafar a la brigada i vaig dir, què ha passat aquí? I Floro me va dir, l'he tirat dins. I li dic, bueno, que sàpigues que aquí no es pot tirar. Però dic, no, ho sento. I jo anava a tirar d'això, estava el ple del contenedor i ho he tirat. Per pròpia compte. Ell si vol fer a vindre quin ple a explicar-ho, però dic que no cal. Perquè, dic, ja donaré compte de que va passar, que es va tirar una camionada per part seu. Després, jo des que dic filosament, allà no vaig veure gens, ni ric. És que me vaig quedar parat en l'acusació teua que allí, bueno, que podien agafar càncer, que és veritat, però filosament és molt perillós, però allí jo no vaig veure absolutament res. I com que aquella zona està oberta i pot haver un descontrol, o sigui, l'única cosa que pot fer l'Ajuntament és posar una cadena per a que allí ja no hi vagi ningú, senyal, però bueno, nosaltres, de part de l'Ajuntament meu i dels regidors, no s'han d'anar a la brigada, que és el que fa, que va retirar en cap moment cap resta, ni de cement, i bueno, figurosament ja està allà, ja t'he dit que és zero. Per això t'he dit que me vaig quedar molt sorprès de l'acusació tan directa. Bueno, està acabat. Per favor, no interessa més. Està. Ja hem acabat. Va haver una acusació que jo o que era responsable perquè era el que era regidor. Ja t'he dit, jo he parlat amb la gent i li he explicat el que era, però ni ho he demanat i el que se pot escapar és tot l'abocaments controlats que jo ja tinc la bola i no sé qui ho fa. O sigui que de part meva ja està acabat. Molt bé. Acabaré jo amb les consideracions. No, això és una contesta. És una pregunta-resposta. I jo, a més, hi afegeixo, perquè s'ho va deixar Ricard. L'Ajuntament no ha tocat ni un gram de fibrociment. No s'ha extret ni un gram de fibrociment de part de l'Ajuntament. A banda del que explica Ricard. Jo voldria fer una consideració cap a tu, Santi, però en realitat també val per a mi, per a tots en general. Penso, jo agrairia que, evidentment, l'oposició ha de fer preguntes al govern, per això està, però jo penso que o agrairia que fossin preguntes que després se contesten, si se sap al moment o un altre ple, però que fossin preguntes, no donar per cert coses que després no ho són. Agrairia això, que el to fos més adequat en el sentit de dir, mira, d'aquí que ja explica-me-ho i nosaltres estem per explicar. Però ho circumscriuria en aquest to, a preguntar, a explicar i ja està. No a directament assenyalar quan
encara no se sap. Per tant, faig un prec que diria més general, que penso que pot contribuir al bon funcionament del ple. Tots ens ho mereixem i la gent també. I en això, per part de l'alcaldia, no hi ha res més. Si algú té algun prec o alguna pregunta sobre algun altre tema, Des de no. del que sigui. És que jo sempre vaig entendre, tu dius que no hi ha res de tuberia. Al carrer Nou Que no hi ha res de tuberia de fibrociment. s'han canviat els tubos, allà, al carrer Nou no. Perquè jo no vaig entendre que hi havia vist algun tubo. Lo fibrocement. Com escolteu? Lo fibrocement. No, jo no vaig Sí, contesto. Fibrocement. Fibrocement es lo tubo de l'aigua. Sí. No s'han tocat els tubos d'aigua. Lo tubo de l'aigua, a cap carrer, ni al carrer Castell, ni al carrer Barreres, ni al carrer Hospital, ni al carrer Miravent, mai s'han tocat els tubos de l'aigua. És el tubo de l'aigua. Això s'ha d'usar. No és el tubo de l'aigua, fibrociment. La claveguera és hormigó. La claveguera és L'aigua és fibrociment. L'Ajuntament no ha tocat mai fibrociment. Això no ho sabia, no? Se queda enterrat al lloc. No es toca. No es toca. Quan se fan les canonades noves se posen pel mig. Al mateix fet, això es pot mirar aquí als del que fa el carrer i que diu que llumbat totes les canonades. I les de l'aigua no es toquen. És una canonada que no es toca, es queda enterrada. Molt bé. Jo una pregunta. Pel que entenc, no n'hi ha fibrociment o... Sí. Vale, però n'hi ha tirat alguna cosa que no podria tirar, no? Com no sé què. Sí, sí. I això tampoc se podria tirar. No, normalment no es pot. La pregunta és, ja que ho ha fet algú que sigui com de divulgació perquè sigui pel seu compte, quines mesures tindrà l'Ajuntament perquè no torna a passar? Home, Doncs jo entenc que el que hauria de fer l'Ajuntament és posar una cadena de manera que no pogués anar ningú al carrer. o dius Perquè, ulls al carrer. Allò de dir, jo pregunto ara només, s'ha explicat que tots els treballadors que poden tirar el canyó i el que pot passar si no podeu? Sí. És una pregunta. Sí, però és que em sembla que la magnitud de la tragèdia va més enllà. Per tant, a mi em sembla que el que s'haurà d'acabar fent és posar una cadena perquè no pugui entrar ningú. O enviar un equip de vigilància, que és el que jo vaig dir. Si mires el terme, fem un passeig. A mi l'únic que se m'acudeix és per aquesta mesura, tancar la cadena i ja no hi haurà cap més problema. Si hi ha hagut algun error, vull dir, també se'ls ha d'informar. És en els termes que ho hem situat. Hi ha un treballador que diu, mira, ho vaig fer perquè pensava que sí, ja se li ha dit, doncs escolta, no n'hi pot donar ni un gram, no us ho has de tirar, ja està. Per nosaltres ens sembla que ha de quedar circumscrit aquí. Dir, ha hagut una mala pràctica, se corregeix i ja està. Però més enllà d'això, més enllà que s'haurà d'acabar posant és una cadena perquè l'Ajuntament no té capacitat de controlar qui va o qui deixa d'anar allí. Per tant, si cada ple hem de tindre insistència o senyalització de que l'Ajuntament va abocar, doncs així ja ho solucionem i ja està. Bé, jo dono el tema per tancat i si no hi ha res nou... Vale. Un moment, Santi. Te demanaria, per favor, que si és alguna al·lusió o alguna cosa que hagués de respondre, la faires i s'ha acabat. Tornar a treure el tema, no. Està solucionat. Per mi està solucionat. És nou el tema que has de dir. Un torn de paraula, digues tu, tanco jo i ho acabarem. No puc allargar tot el paraula o no? Lo necessari. No sabia que trobaríeu. Perquè si no hauré de pensar que busques una persona i no soluciona un problema. El que diu vostè, normalment els tubos d'aigua no es col·loquen pel mig. El que es col·loquen normalment, potser sigui el directe se fa diferent, ho desconec. Normalment els tubos d'aigua es col·loquen o a un costat o a l'altre de les vies. Al mig se col·loquen no cantarillats. O frenatge, perquè no ho dir. Una altra cosa, quan feu els hores ningú us preguntava on se llançava la cuna. Sí. Ningú us ho preguntava. Perquè tu vas dir que no sabies on se llançava. L'últim, sí, perquè en cap moment ja vaig posar, tu sí que vaig posar. Jo a més te vaig preguntar.
preguntar si ets tu responsable, si sabies que s'havien fet abocaments. En cap moment vaig apuntar, no et vaig acusar, vaig preguntar. Si tingués un determinat, suposa s'ha de tenir un registre dels metres cúbics que es tiren de runa a l'estació de transferència. Suposo que ha d'haver un registre, no? Perquè les paletes, les empreses cobren un tant per metre cúbic, no si cobren les paletes, cobren l'Ajuntament, no sé. Quan tu una obra i et surt reflexats fas un pressupost d'abocament de reunents. Ningú s'ha preguntat 1.000 metres cúbics i com que fer com se llança això? Solo de algú o no? Això és una cosa. El finançament dels carrers, jo trobo que sí, se n'ha tret. Jo trobo que sí. Va fer un últim població i se trobo que sí, i s'ha tret tot. Això potser és un... Jo també vull dir una cosa. Com a responsable, materialment encarregat de la brigada, no el que no han fet és posar els treballadors. Jo m'imagino una obra i que l'encarregat de l'obra em diu no, és que jo no sabia el que feia els meus treballadors. Jo trobo una mica. Entre moments una mica de responsabilitat. Jo excusant un treballador no m'excusaria mai. Això és el primer. Això és una de les coses. Perquè si l'encarregat i el seu responsable no es va portar els treballadors, és quan diria paga de treballadors. I allí, no sé les camionades que hi ha, les camionetes que vostè ha vist, però també hi ha una màquina a Tapau en terra. Aquesta màquina no sé si l'ha enviat algú, és per aquesta pes, no? Si s'ha tapat perquè algú havia anat allí, a mirar el que havia. I si éreu conscients de que ara ens podien tirar, que el veig més delicte, perquè no és delicte, però no és delicte, sempre, quan mi va que segurament com us diu, no s'agent curals, que podria ser delicte. Però aquí veiem perquè suposo no va dir que pugui fer Bien, això acaba. Vull dir, simplement no s'excusen els treballadors. Molt bé, contesta Ricard, acabo jo. Primera, ja t'he dit, d'arrencada, t'he explicat el que hi ha. Si tu t'ho vols creure o no t'ho vols creure, ja jo no vull fer un més llarg, de veritat. Perquè si podem buscar coses al bar, ni té un. Vale, vols que siga ja un quadre? Perdona, una. Segona, el carrer que es va fer Castell Barreres, també em vaig anar a parlar de l'empresa. I em va dir l'Estefano que té el paper que ho van portar a Això de Gandesa. O sigui, que la runa, tota la runa se la van prendre els de Gandesa. Se portava allí la terra que era bona i va anar l'home de la regidora a tapar la màquina. Si no es pregunto el seu home. O sigui, que la màquina que va anar, se va ser que la van portar quan se va fer el carrer Castell Barreres. L'Estefano, que és el responsable de l'empresa, em va dir que el tubo de l'aigua no s'ha tocat. Jo vaig a creure. Jo lo crec. I jo he anat a Madrid i allí no he vist ni gota de distribució. Ni gota. O sigui, que, primera, lo que ja era de tot el que dius tu dels certificats, m'ha dit que si vull es portarà per ensenyar-ho. Si hi ha alguna persona que no s'ho creu, si en aquest cas vols que t'esporti, ja li demanaré, i la màquina va ser de l'empresa que va anar, que la terra que li va sobrar va fer l'ús i després va anar a planar. O sigui que no hi va anar la màquina de l'Ajuntament, ni l'Ajuntament. Se va portar d'allí. I el carrer hospital que s'està fent encara no s'ha tocat ni una gota d'aigua del tubo de l'aigua, ni es tocarà. I si vols ja t'ensenyar els projectes que hi ha de tots els carrers, com l'aigua va pel mig. Si vols t'ensenyar els projectes, que és el que hi ha, jo no faig els projectes fa un arquitecte, i el que mana que l'arquitecte es fa. I la revisió que es feia l'ha fet la Diputació de Tarragona. No eren altres els que teníem la direcció d'obra. En cap moment no vam tindre la direcció d'obra anades. O sigui, i l'altre que ja acabo és Santi. Creu, no veig tantes sombres amagades, que no n'hi ha. En tot cas, acabo jo dient que em sembla que el que toca fer l'Ajuntament és plantar dos pals i una cadena
I, com a mínim, no caldrà que cada ple parléssim del mateix. Se soluciona en què no hi puc entrar i s'ha acabat. I en això, si no hi ha cap tema nou, hi ha algun tema nou? No, però no hem parlat per declare això, no processats com això. No, Va fer una pregunta, però per reconèixer. no m'explica Per futures coses. Va ser la contesta per dir que hem d'estar... Ho dic per no fer les coses llargues de cada futur. Si es pot evitar...